Avui hem començat la neteja dels carrers que han sigut inundats per el barranc fosc en el dia d'ahir. En primer lloc, tinc que dir gràcies. Gràcies Inditec, gràcies Fobassa, gràcies Marmi, gràcies Bombers, gràcies Brigada d'Obres, gràcies 112 d'Ivalterra, gràcies al CICOP, gràcies a la tècnica responsable de l'àrea de serveis urbans Txelo Bisbal. Des de la regidoria de serveis urbans, el meu agraïment també a tots els treballadors i treballadores d'aquestes empreses que estan col·laborant des d'avui en la neteja i l'eliminació del fang que des del barranc fosc ha entrat en estos barrios. Anem a continuar tant demà dissabte com el diumenge treballant de valent perquè en este fin de setmana, a ser possible, tot el més gros quede eliminat d'estos carrers. Uns carrers que jo denomine la zona zero d'estes inundacions. D'estes inundacions que esperem molt pronte que reivindiquem la construcció d'eixe nou canal intersector al govern valencià i al govern d'Espanya perquè ja està bé de que estos veïns continuen patint cada vegada que plou, i en aquesta ocasió han sigut molts litros, però cada vegada que plou ja està bé de que estos veïns com dia continuen patint i estiguen tota una nit nerviosos perquè això ja crec que ha arribat al final. Crec que és una reivindicació que haguem de fer i sobretot quan vas i te passeges per estos carrers i veus el fang, fang tan farragós i que costa molt de llevar, crec que hem de dir prou, hem d'alçar la veu tots junts i d'ací hem aplegat.